Lluís, les flors, torna-me'n. No te les torno, no. Penyora. La que tu vulguis. Va, penyora, va, través-te, va. Esteu allà. D'acord. Manis. No la veus, aquesta bleda? Ja es pensa que de lluir. Amb un gipó de setí i una faldilla de seda. I ara és el senyor Banús, i ara el senyor Serra Clara, i ara aquest noi de la mare amb les galtetes de lluç. No diguis més disbarats, que es tiraran per la trolla. És un noi de casa bona. I estan molt enamorats. Sí, ja ho he llegit al diari, tothom en parla. El Minyó estudia per regidor i el seu pare és propietari. Amb aquests cabells llargosos. Propietari dels més grans. Propietari dels encants i del carretó dels gossos. Hi ha una flor vista a la rambla que quan plego acaba el cos, guarda una rosa vermella, la guardo per l'estiu. Bon dia, donya Laura. Un clavellet. Vol unes roses. Això és fi i no enganya. Prou que les voldria. Quina olor. Però hem d'estalviar, que és una aranya. El rai que té quartet, que regidor. Si sabés com em lliga. Com la lliga? Com em vigila. Com la fa patir?